Doncs a la plaça del Sol tenim un problema bastant greu de contaminació acústica perquè tenim gent a la plaça tots els dies de la setmana que venen, s'asseuen al terra, beuen, canten i s'ho passen d'allò més bé. Muchísimos vecinos dormimos muy mal. Es muy fácil no poder descansar hasta las 12 de la noche y a partir de ahí te despiertas a las 2, a las 3, a las 4 porque los últimos que quedan son los peores. Tu no pots obrir la finestra perquè el soroll és cada cop més fort i inclús molts cops ens posem taps per dormir. Yo, sobre todo, lo que noto es nerviosismo, ansiedad, mal sueño y esto, claro, trabajas mal, te concentras mal. Això és una plaça. La gent ha de poder disfrutar de la plaça. El que no és coherent és que s'acumulin 300-400 persones cada dia fins a les 2 o les 3 del matí, bevent, cantant i ballant, perquè aquí no es pot dormir.